Al carrer Marqués de Barberà número 21 s'hi ubica un establiment centenari ben curiós. Es diu Torrente Tecnoindustrial i és l'empresa de construcció i instal·lació de parallamps més antiga d'Espanya. En Carles és l'actual gerent i forma part de la cinquena generació d'aquest negoci familiar. La botiga va ser fundada el 1860 per Josep Sebastià i Sallarès, un emprenedor que va apostar per una tecnologia innovadora. Josep Torrente Cereza, rebesavi dels actuals propietaris, hi va entrar a treballar com a aprenent i se'n va fer propietari al cap d'uns anys. Des de llavors, el negoci ha anat passant de pares a fills. L'afany de la família Torrente ha permès conservar algunes de les eines emprades antigament i, tot i el pas del temps, la seu de l'empresa segueix ubicada en aquest taller del Raval. L'any 2000, quan es va plantejar que s'havia de fer la casa nova, vam haver de traslladar-nos provisionalment a un altre local d'aquí al barri i va ser el moment de dir què fem. El més còmode era buscar una nau industrial, més econòmic, molt més pràctic, pots entrar en furgonetes, descarregar, tal, però, clar, també perdies una mica l'essència, no? I va ser quan vam decidir, no, conservem el mateix local que els 150 anys pràcticament hem estat aquí, conservem-ho, restaurem tot aquest mobiliari perquè té un valor, és el nostre, la nostra llavor està en aquest local, i vam voler fer l'esforç de restaurar i mantenir la botiga tal qual era original del 1860. Al llarg d'aquests 154 anys d'història, Torrente Tecnoindustrial ha instal·lat més de 15.000 parellamps per tot l'estat espanyol. A Barcelona són els responsables de protegir de la fúria dels llamps edificis emblemàtics com el Temple del Tibidabo o el campanar de l'Església de Santa Maria del Pi.